Per què? Què fa? Anava? Penya. Passa, tío. Está entrando caña ahí. Sí? Bueno. Este es uno de los liantes principales. Este tiene el liante, no sé. Jo sé que amb l'altre ajuntament es van posar a reunir firmes, a interessar-se una mica i l'Ajuntament com que va passar una mica. I que, bueno, ja vam estar comentant l'altre dia que l'Ajuntament per primera vegada s'havia preocupat, s'havia intentat, no sé, posar amb els joves a parlar, no sé, a mi mai m'havia vingut ningú de l'Ajuntament a dir-me ei, vine, parlem, què hem de fer, saps? I els hi vaig comentar allò que era una gran oportunitat que l'Ajuntament s'hi posés, que havent-hi l'Ester de la regidora de Joventut, que la coneixem i que sempre hi ha un molt bon diàleg, és que era una oportunitat molt gran per treure-ho realment, jo crec que sí. A part que havent-hi l'afició que hi ha, perquè són molts. Em va venir a veure en David Juárez i així, i vam començar a posar una mica fil a l'agulla en aquest tema, no? Però per mi és un projecte molt engrescador perquè tenim ganes que realment sigui un procés molt participatiu. No és que els convoquem avui aquí a escoltar-los què volen, què no volen i prou, ens n'oblidem. Per mi, per exemple, és la primera experiència en fer un projecte tan participatiu i per tant crec que serà un aprenentatge per vosaltres i per nosaltres i que a poc tots anirem aprenent com fer aquest projecte. Nosaltres vam entrar en aquest tema quan l'Ignasi i l'Unai, en el cas de la relació nostra civil amb ells dos, ens van entrar sabent que nosaltres treballem en temes de construcció, en materials reciclats, també construint amb la gent, en comunitats o en col·lectius que d'alguna manera volen fer-se un espai o en aquest cas també és així. Nosaltres hem tingut alguna experiència, hem treballat molt amb el Santi, que ve de Sevilla, que segurament podrà venir a donar un cop de mà en tot aquest procés, i ara fa poc que vam conèixer el Sergi, que ell és skater i construeix skateparks i després espero que intervinguin i expliqui una mica el seu punt de vista sobre això que comença d'alguna manera ara. No que comença ara perquè va començar fa molt de temps i a mi m'agradaria encara que l'Ignasi, si voleu els altres, potser l'Unai, que donin el seu punt de vista de com veieu el que fins ara d'alguna manera ja han començat a parlar, perquè entre vosaltres hem començat a parlar una mica de possibilitats. No, que està bé perquè si hi ha poc pressupost, si es du a terme, que el fem entre tots, si es fa bé i si tots participem i així es pot arribar a fer alguna que estigui bé i que sigui patinable i que pugui venir gent d'altres pobles i que és el que compta també, que vingui gent d'altres pobles perquè si es fa una cosa petita com han fet altres pobles com a Tordera, que és una cosa petita que es queda allà perquè els skaters callin, saps? I es quedin allà tancats, que tampoc no volem això, volem alguna que estigui ben fet i que tingui cara i ull. Jo el que penso del que dius és que si realment hi ha l'energia per part del col·lectiu skater i de scooter i de BMX també, de posar la força, l'energia per fer-ho, nosaltres ens oferim amb l'Ajuntament per coordinar, per treballar en el disseny compartit, un disseny obert, perquè la gent participeu en quins elements es poden implementar. Hem proposat temes de reciclatge, perquè ens imaginem que és una de les vies, o sigui, per un costat, el fet que treballeu vosaltres amb nosaltres i que ho fem amb material al màxim possible de reciclat, podem fer més coses amb menys recursos, no? No sé, Lunay, com ho veus? Bueno, d'acord que sigui amb material reciclat, però que no sigui tot, perquè si no, bueno, no dic que no es pugui fer, però jo crec que quedaria millor si no tot sigués material reciclat. La intenció és doble. L'Ajuntament vol fer la pista d'skate. Que vosaltres la voleu? La voleu? Doncs anem junts a fer-la, vale? Perquè jo no faig pas skate. Com que jo no faig skate, ells en saben, aquesta gent en saben un pou de fer skate. I saben fer pistes i tant, per tant, i vosaltres en sabeu més que jo de fer skate, perquè jo pujo amb un patinet i em fotré al cavall. Però jo vull fer la pista d'skate, perquè vull que vosaltres tingueu un lloc on anar a jugar, d'acord? Llavors, com que nosaltres com a Ajuntament ho volem i vosaltres ho voleu, ens hem de posar d'acord. El lloc, decidim-lo. Estem oberts, de verdad. Hacer arquitectura o hacer un proyecto donde no sea solo el fin, sino el procedimiento, que la gente se involucre, es que lo vaya a pasar bomba.
O sea, venimos un poco de una experiencia arquitectónica, no como con la traba en estos tipos, sino un poco más de calle. Y la experiencia de autoconstruir algo en común, os digo que es maravilloso, porque empezáis a confiar uno en el otro, igual que patináis juntos, pues estáis viendo cómo se construye, aparte si aprendéis cómo se construyen algunas cosas, podéis arreglarlas, podéis mantenerlas. O sea, yo creo que el proyecto es bastante a medio plazo, también la gente se cansará, uno perderá la ilusión, pero el otro estará ilusionado, o sea que un proceso así que va a durar hasta primavera, que tiene que estar, ¿no? Pues entonces yo creo que aprovecharlo y a currar, a trabajar, o sea, va a ser un proceso de unos meses que sean duros y que, como digo, que a disfrutarlo, porque yo estaré aquí cuando pueda, vendré de Sevilla, yo contaré lo que ocurre aquí en otro sitio, igual que Sergi. Sergi es el auténtico profesional de las pistas, que sí que sabe, yo sé de rugby, no de skate, pero él lo podrá contar y él podrá definir muy bien cómo diseñar las cosas correctamente, cómo no equivocarse en un codo, una esquina, en una altura, pero eso es su especialidad. La mía es un poco, da un poquito de alegría, però nada más. A veure, el que tenim que fer és deixar ben clar, o sigui, portar totes les idees que tingui cadascú i totes les històries i anar a començar a treure elements que voldríem tenir a la pista i com voldríem la pista, el que ens agradaria, agafar referents de, hòstia, doncs m'agradaria la pista, tenir una rampa com la que hi ha aquí, la que hi ha allà o la que hi ha a l'altra banda, i agafar aquests referents i dintre, després, un cop tenim tot a dintre del còctel, veure amb els calés que tenim fins on podem arribar i amb l'espai que tenim com ho podem matxembrar tot perquè allò no sembli un omni que ha aterrat en forma de pista d'skate, sinó que s'integri una mica a el que té al voltant. El tema del reciclat i tota la història, com jo ho tinc vist, és tu pots fer servir materials reciclats per molt i després la superfície de lliscament tu ho tapes tot amb tema nou, o sigui que el reciclat queda per dintre. Llavors, l'esquelet sí que és vell, és com jo, semblo que tinc 15 anys, però l'esquelet ja té uns tiros ja pagats, no? Llavors, és això, dius, hòstia, aquest tio és una estrella del rock and roll, no, per dintre estic cardat, però semblo de conya i aguanto. O sigui, agafo l'skate i dius, hòstia, aquest tio com pilota, però ja perquè ja tinc uns moviments que sempre els faig els mateixos i ja sembla que domino, encara que ja estic caducat. Estem parlant d'una piràmide que això... Mira, això seria així. Molt petita. Això seria la base. De dalt. De dalt. Bueno, està guai. Llavors, aquí en planta te'n vas... A mi em molaria molt que no fos rectangular, sincerament. O sigui, que potser té 4 costats... No, la podem fer... Pot fer... Ho dic perquè si tot l'entorn és una mica més orgànic, a veure d'alguna forma, no sé... Que no sigui tan simètric, vols dir? Potser sí. No és res, és una forma de dibuixar que ja s'acaba, ja està. El que passa és que jo, bueno, no sé, però veig com molt terreny com buit. Sí. I hi ha una cosa aquí i una cosa aquí, però com molt formigó sense... És que el tema està en que si tu fots moltes històries, Ja. ho deixes tot molt atapeït i al final no és còmode patinar. Moltes vegades és més fàcil. Això està finalitzat, que diguéssim. No, això serà skatepark o no? No, això encara és una idea preliminar. El bo és que podem aprofitar molt bé el que tenim, perquè aquestes rampes són més o menys la transició que tenim allà amb les estructures, saps? I escales n'hi haurà, no? Té escales. O sigui, aquí tens el cap de gespa i veus les escales i la rampa aquesta és mòbil. O sigui, la rampa aquesta la pots treure perquè s'encaixa a les escales. Sí, no, la idea és que el cap de setmana hem de tenir molta gent enfeinada, farem uns estaran treballant allà, unes altres aquí i tal, el contingut aquí al mig jo crec que no molestarà gaire. I va bé tenir-lo al costat perquè a la nit deixarem les eines i... Bueno, doncs el deixarem al costat d'on anirà, del costat de dintre. No, així, però jo que és així.
al taller del herrero y la vamos a hacer con el taladro guapo y así te lo enseño. Hombre, això. Guay, se va esto, que es lo que más preocupaba. Una mica més fondo. Bueno, ahora si quieren ellos, si quiere ir gente marcando la plantilla esta, perfecto. Quantes n'hem de fer? 3 o 4, tio. Família. Ahora le meto ahí y lo rompe dos. ¿Yo? Bona nit, molt bona nit. Me'n vaig a dir. Esto con el mazo también, ¿eh? Hay que dejar, oye, en la felicitación hay que dejar algún recuerdo, un sueño, un deseo, ¿eh? Quítate un momento de ahí. Ya, esto no se fijo, ¿no? Así no te muchas que todos tenemos felices el trabajo serà i aquestes restes costen més de treure. Bueno, a veure què passa. Ai, treus aquesta... Què us espera? Bueno, sí, ¿no? Està putant, Carlos! Ah, tio, està trallant! Diarrea! Has de volcar, tu, has de tirar més cap aquí. Ai! Pesa, Ara per fer. Fica la mà! ¡Ya, alguno para acá, coño!
Fonso, anem a pintar per la provant. Vaig. Gesta second, please. Això és molt de pintar, no? És que em pinto la meva habitació. Quan pintis, sempre fas, ja veuràs, fas així i que no et quedin aquestes marques, si pot ser. Res, ja està Sempre bé. li fas com una altra passadeta, perquè això que després es marca. Així, perfecte. Ja està bé, Fonso. Veus? Ja està, ja no et queda... Per això abans li he dit a Miquel que primer broche, després pinni. I després el rodillo. M'ho has fet al revés. Abans, però després t'ho he dit. I després de fer la brocha li he tornat a passar el rodill. M'han gravat i m'han fet fotos de ellos. Y ya el movimiento. Vale. Agua y dentro, aquí dice agua, ¿vale? Bien. En el bidó hi ha aigua de sobre. Hola. Fiquem tot el cubo dintre. Juan. Medio cubo. Ahí. No hace falta, no hace falta. ¿Vale? Después, si hay que girarla, se pisa bien fuerte, se baja. Ahí está bien. ¿Vale? ¿Así o más? Un poquito más. Vale. Bueno, esto es fácil, ¿eh? Medio cubo de agua, ¿no? Mira, he corregido el cordel. Vale. Vale, lo más así que veo que se puede poner. De aquí lo he acercado un poco y allá lo he alejado un poco. Vale. A la tarda també, a quina hora vindreu? No, a la tarda no vindrem avui. Ah, no? No, segurament fins dimecres ja no venim. Vale, millor. Millor, Sí, perquè avui és la festa d'aniversari d'un amic meu. Molt bé, a disfrutar de dissabte, home. Aquí sota. Aquí. Un pèl, només. Prou. Avui és sábado? Gira'n. Ara, clava. Ah, ja sé que és sábado. I ara bufa. Ja està. Estaba prevista, ¿no? Estábamos pensando si iba a hacer una puerta desmontado para montar unas puertas y no, en un momento dado ya así, una puerta desmontable per posar de tant en tant davant de la porta fixa per fer una mena de hub pel campionat. Highball, la chapa grecada. Pásame esto, el nivel. Per posar el highball ja la idea ja era posar dos perfils quadrats o rectangulars als costats. Ja ho fixem, ja ho fem ja amb la làmina per mig i soldat en punts on ja retires un tros de làmina, soltes allà i ja està. Clar, si tu tornes d'allà cap allà, t'hi moriràs. Llavors hauríem de pujar aquest nivell d'alguna manera, no? Sí. No fer-ho tan prolongat. No fer-lo tan prolongat. Sí, ser un desnivell en un puesto.
Cansa molt, les pujades així cansen molt. No són... Bueno, pues llavors això de fer-ho tan prolongat no entenc. El que necessitem és pujar aquell nivell d'alguna manera, no hi ha massa més. I després l'altre seria que la piràmide aquesta, la cota més alta de la piràmide, fos més alta que potser la major part de les piràmides. De forma que ja tinguis l'oportunitat d'agafar des d'aquí i anar-te'n cap allà, perquè puguin sortir d'una alçada així, per exemple. Sí. El terra acabat és aquest. Bueno, falta el formigó. Ja, però vull dir que aquest és el que mana. Vull dir, quasi que el seu és fer tot aquí com aquest, aquí muntar la piràmide a aquest terra, a partir d'aquí, i allà, és que allà ja està molt junt d'allò. No pots fer un desnivell en allà, ja està molt junt. A veure... Està molt ajuntat de la piràmide. No pots baixar de la piràmide i trobar-te un desnivell. No, perquè no te temps ni de posicionar-te. A veure, el que dic és que la piràmide sigui una transició entre tots dos nivells. Llavors, sigui una piràmide que sigui alta aquí al mig, cap allà tinguis una baixada i cap allà tinguis encara més baixada. Vale? No, passem per la missió. Adéu a tothom. Adéu. Hijo de puta cam. Imagina't, tu baixes d'aquí, puges, baixes, fa com si fos un Snake Run. Pilles embranzida i li fots aquí. Però jo el que vulgueu. Si voleu manualera, ara, ho poseu al Facebook i que tots ho votin. No me creuré la vostra paraula, en cap moment. Aquí, al poble? Sí. No, si la penya, el que diguin tothom, si darrere del d'això o un quarter o amb una manualera darrere, el que vulgueu. Què prefereix la gent? 2, 3, això, tio. Fric! Vale, bien. Venga, Dul! ¡Qué cabrón, Vale. ¿Llega o no? Cuidado que se nos va la base, la base. Peligro en la calle. No satisfaction. Ahí es punta. ¿No es punta? Sí. Era tuya, ¿verdad? Era. Bueno. Hemos llegado a un punto aquí en la que será la nueva pista de skate de Arbusias, o la única que ha habido. Y nada, es mi primera experiencia trabajando con materiales reciclados para algo oficial, pues normalmente sí que hemos trabajado antes con material reciclado y tal para tema de pistas de skate, pero eran para temas bastante underground y que hacíamos nosotros mismos y tal. Pero esto sí que va a ser una pista oficial o municipal. Y guay, la experiencia es buena, y con todos los pros y contras que tiene trabajar con materiales reciclados y nuevos, pero bien. Tenemos ahora las rampas más o menos colocadas para ver un poco cómo irán las líneas de la pista. Y a ver qué tal en 3 semanas como lo tenemos, para el 26 tenerlo terminado. ¿Qué falta? Nos falta montar la pirámide y hormigonar quarters y hacer todas las losas de hormigón. El paca. Se dice rápido, pero es bastantes horas de trabajo. Y así vamos. Pero bueno, llegaremos. ¿Puedes callar un momento? Que estáis muy bien ahí, pero podéis callar un momento. Can you shut the fuck up? Gracias. Nicely. Con los artistas, tío. Ya se ven las clases. Esto es una pista de unos 500 metros cuadrados. Comprimido, pero espero que tenga bastante flow. Y la pirámide cuando terminemos los vértices y tal, pues hormigonar y ya. Hasta ahí hemos llegado. Y la zona de arriba del contenedor, que me parece muy guay, el tener una terraza ahí con un poco de ajardinado. En comparativa a lo que serían muebles, pues es el comprar el mueble IKEA o prefabricado a hacer un mueble a medida y a tu gusto, y yendo un poco a las necesidades que tienes en el lugar, no lo que se vende para todos los públicos y tal.